de febrer i en aquest vídeo us explicaré de manera resumida i amb les 4 coses bàsiques com s'utilitza el Google Sites, que és una eina de Google per poder crear pàgines web de manera molt senzilla i sense coneixement previs. Primer ens hauríem de crear una compte de Google, evidentment, i després hauríem d'anar en aquests punts. En aquests punts, si no ens surt el Google Sites ja predeterminat, hauríem de pitjar dins Drive. En aquest Drive, una vegada pitjat, hauríem de pitjar aquí on posa nou, hauríem d'anar, si no ens surt, a més, i aquí on posa Google Sites. Una vegada que se mos carregui, veurem que hi ha moltes coses. Primer de tot, aquí és proposar un títol. Vam posar el títol. I aquí també, posam el nostre títol. Una vegada d'això, aniríem a la part de temes, després ja veurem l'altre que és, i aquí posaríem el nostre tema que li podem posar a la pàgina web. Hi ha un munt de tipus i cada un posa el que vol dir. Jo, per exemple, m'agrada aquest, i a més, en aquests colors d'aquí, tu li pots canviar el disseny, alguns colors, alguns detalls. I si no t'agrada ningú color, li pitges aquí i pitges el color taronja. Més fort això. Així, perfecte. A més, aquí pots canviar el títol de lletres si no t'agrada. I en el cas que la foto de darrere no t'agradés, aquí la podries canviar tant de l'ordinador, a penja, com seleccionar la foto de Google Drive o de la galeria de Google. També en els tipus de capçalera tenim portada, que és així gran, banner gran, que és gran però tot i així té marge per escriure, banner que és més petit i de més títol. Això ho deixarem banner. Dins pàgines podem fer diverses coses. Dins la pàgina principal podem duplicar aquesta pàgina, podem a propietats canviar-li el nom, per exemple inici, i podem afegir una subpàgina. Quan afegeixes una subpàgina te demana no. Jo ara posaré subpàgina i seria una pàgina dins una altra pàgina. Per exemple, aquí dalt, que és el que veuria la persona, quan ens poséssim en el ratolí damunt la pàgina principal, veuríem la subpàgina. També, si anem a una altra pàgina principal, el que volem no és crear una subpàgina, sinó una altra pàgina principal, ens hauríem d'anar aquí, a pàgina nova, pitjaries, hauries de posar el nom de la pàgina, posaré pàgina, i ja estaria. Les subpàgines com les pàgines, quan cliques aquí, pots definir-la com a pàgina d'inici, sigui quina sigui, duplicar la pàgina, canviar-li el nom a propietats, afegir una subpàgina, és a dir, que també pots tenir subpàgines de subpàgines i amagar la navegació, és a dir, que no se pugui veure en el públic. Això seria el principal de pàgines. Ara, si m'anem a insereix, trobaríem moltes coses però molt fàcils. Aquestes 4 serien les principals, que és quadre de text és per posar text, les imatges seria per posar imatges, tant a penja des de l'ordinador com a selecciona des del Google Drive. Insereix serviria per poder posar URLs, és a dir, pàgines web externes a tu, com per exemple la d'enviament de paquets. Aquí teniries aquí dalt, que saps URL, la copiaries i la aferraries aquí. Com aquí Drive podries aferrar documents teus o vídeos o el que volguessis. Per exemple, fèiem aquest de prova i aquí tindries el document. A més, la pàgina Google Sites propi crea un enllaç per obrir una pestanya nova i que la persona pugui veure amb més detall. Dins d'aquests dissenys n'hi ha un parell i és bàsicament uns dissenys ja fets on tu pots posar imatges i escrits. Per exemple, si volguessis 2 imatges i 2 textos, pitjaries aquí directament i tens aquí per posar 2 imatges que podrien ser des de l'ordinador, des del Drive, des de Google, i aquests textos com també podries posar vídeos de YouTube, calendaris i mapes, però això ja ho veurem després. Aquí baix
tenim diferents coses. Està replegable, que és un text, que com bé diu és replegable, és a dir, que tens aquí el títol i pots pitjar aquí i te surt el que està amagat, diguem. Si el vols llevar de replegable, pitges aquí, i si el vols tornar replegable, el tornes a pitjar. Simplement te mostraria el que és. També tenim la taula de continguts, que seria un índex. Cada vegada que tu posis un títol, que aquí pots canviar si és un títol o no, cada vegada que posis un títol, se t'aniria afegint aquí. El carrusel d'imatges és per posar diferents imatges que es pot posar des de l'ordinador i des del Google Drive o el Google, i entendries diferents imatges que anirien passant. Un botó, el botó és per posar l'enllaç de pàgina, és a dir, quan tu tens un botó, la persona pitjaria el botó i aniria en aquesta pàgina, i el divisor és una línia que divideix dues parts, per si vols crear un incís d'una part o una altra. Pots un espai reservat, és un espai buit, on tu pots afegir moltes coses. Vale. Ara anem a xerrar les coses aquestes que pots afegir. Hi ha YouTube, calendari, mapa, documents, tot és el mateix en el final. Si vols afegir un vídeo de YouTube, pitjaries aquí, posaries el vídeo de YouTube i l'afegiries. Calendari, per exemple, pots crear un calendari si és una tenda de quan tens obert i ho afegiries. Mapa, on tens ubicats la teva tenda. Documents que puguis afegir, presentacions, full de càlcul, són tot el que tu pots afegir aquí, que ja tinguis fet o que vulguis fer. Vale, després, en aquests 3 punts, els 3 punts d'ajuda, és a dir, tens ajuda, política, condicions del servei, tens totes les coses que tu... que si tens un problema, pitges aquí i ho tens. A part que també tens aquesta opció de duplicar el lloc web on pots tenir una altra pàgina web exactament en aquesta. Fas un doble. En aquesta configuració és una configuració de la navegació, és a dir, per exemple, moda, part superior, part lateral. Això és com ho veu la persona. A lateral seria que totes les opcions estan a l'esquerra per ell i això és que estan a la dreta, a dalt. El color, que com ho veu, aquesta part de moda, jo recomano que sigui transparent. Imatges de marca, si tens algun logotip o alguna icona de web. Eines dels lectors, això ja depèn de cada creador, com ho vulgui mostrar en el segell que hi compri. URL personalitzades, si tu tens verificada una URL personal, és a dir, com una persona te troba a internet, a tu, en aquesta pàgina web, però l'has de tenir verificat, perquè si, per exemple, jo poso aquí, ara m'invento una, me dirà que no existeix, que no està verificat. I tot l'altre ja són coses teves d'empresa i de la marca o la pàgina web que tu vulguis crear. Aquí serviria per afegir persones per ajudar-te a editar la pàgina web. Això seria per copiar l'enllaç de la pàgina web una vegada publicada. I la previsualització seria per com se veu depenent de si estàs a l'ordinador, a la tauleta o en el telèfon. I això seria tot. Després aniries aquí a publicar, posaries el títol de l'adreça, per exemple, el títol. I aquí si tens una URL personalitzada com hem vist abans la posaries i ja estaria, i la publicaries. I això seria tot. Evident no me deixa perquè estic posant alguna malament, però això seria tot. També, si tens una compte d'empresa, la meva sortirà així. Però si tens una compte d'empresa, només ho podràs publicar a la pàgina web per la teva empresa. Per lo que recomano que tinguis una compte externa a una empresa. Això seria tot. Si teniu dubtes, recordeu pitjar aquí i tindreu informació extra. Espero que hagi quedat suficientment clar i que vos hagi ajudat per poder començar. I moltes gràcies per la vostra atenció i fins aviat.
Adeu!